Què podem fer amb Screencast-O-Matic? Doncs amb Screencast-O-Matic podem capturar l'emissió de la webcam en este cantonet inferior i simultàniament podem fer una captura del que es veu en pantalla, que en aquest cas seria la presentació que tenim així davant. Podem anar fent la presentació i aparèixer en xicotet en la part inferior. Què passa? Que a diferència de l'altra aplicació, que és OBS, no tenim el perfil retallat, és a dir, apareix el fons sempre, i ens hauríem d'assegurar de tindre un fons que no destaque massa o que no quede malament respecte a la presentació. És molt més elegant el sistema que es diu de Chroma Key que aplica l'OBS, que ens retalla la imatge sempre que tinguem un fons de color verd com este que teniu així darrere. Per tant, aquesta és una de les diferències bàsiques entre el que podem fer amb OBS i el que podem fer amb l'aplicació Screencast-O-Matic. A canvi d'això, l'aplicació Screencast-O-Matic és molt senzilla d'utilitzar, molt intuïtiva.